Benvinguts al podcast de Catalunya Plural. Soc Cisco Bages i avui tenim David Carvala, que va néixer a Finlàndia però porta molts anys sent un referent de la lluita contra el feixisme i el racisme a casa nostra. Va ser un dels impulsors d'Unitat contra el feixisme i el racisme que va néixer el 2009 per combatre la formació d'extrema dreta Plataforma per Catalunya, de Josep Anglada. 16 anys després continues immers en aquest combat, tant aquí a casa nostra com a nivell internacional, mitjançant World Against Racism and Fascism. Milita a la xarxa anticapitalista mas21.net, és autor del llibre L'antifeixisme del 99%, i avui el tenim aquí per parlar de feixisme, de racisme i de com combatre'ls. Gràcies, David. Hola i bon dia. Escolta, des de la creació de Unitat contra el feixisme i el racisme fins ara, les idees feixistes i racistes dona la sensació que han prosperat dintre de les nostres societats, no? Com sembla que creix a tot arreu. És així, no? Sí, molt. O sigui, vam començar Unitat contra el feixisme en 2010 i en aquella època alguna gent deia és contra el feixisme, però això és una cosa del passat. Com és possible que t'obsessioni amb això? I en aquell moment Plataforma per Catalunya estava creixent, que és una mena de, la gent que no se'n recorda, una mena de Le Pen a lo català. Però era, o sigui, tenien 2-3% del vot en alguns territoris més, a Vic i tal, però comparat amb Vox era molt més reduït, comparat amb Aliança Catalana molt més reduït. I a nivell internacional, òbviament, ha crescut moltíssim. Llavors, paradoxalment, si en 2010, quan vam començar Unitat contra el feixisme, la gent deia que no cal, no hi ha problema. Ara diuen, pues, no pots fer res perquè estan arrasant arreu, que no hi ha res a fer. Jo estic convençut que sí que és un perill, que sí que està creixent, però sí que es pot aturar. Els motius per què creixen, jo crec que són diferents aspectes, però un aspecte de fons és la, diguéssim, policrisi que estem patint a nivell econòmic, polític, social, ecològic. I també s'ha de dir les limitacions, fracassos de les esquerres, que sovint han decepcionat. L'extrema dreta o les extremes dretes, perquè prenen diferents formes, es presenten com la solució, que és hipocresia total, perquè representen en forma concentrada tots els problemes que ens han portat cap aquí. Perquè sí que estan creixent, però segueixen sent minoria. Llavors, la idea bàsica d'unitat contra el feixisme i de la xarxa mundial és que som majoria, els podem derrotar, però amb acció, activitat unitària. Jo era dels que creia, recordo fa anys, quan fèieu manifestacions vosaltres, que recordo que venien els alemanys de Pegida, que era una cosa anterior, alternativa per la democràcia que hi ha ara, no? I que té molta presència a Alemanya, no? Jo pensava o us deia, però deixeu-los estar. Si són quan no... I és això que dius tu, no? Que potser era un error deixar-los estar, no? Sí, que de fet, un dels debats que vam tenir, que al principi d'Unitat contra el feixisme de 2010 vam tenir molts debats amb gent argumentant que no hi havia un problema, que si existia el feixisme millor no parlar-ne, perquè si en parlaves era donar-los publicitat, o que per oposar-s'hi s'havia de fer tot un programa alternatiu amb tots els detalls sobre economia i quines lleis i no sé què. I el que dèiem que cal que la gent surti de forma unitària, senyalant amb nom i cognoms el feixisme i lluitant en contra. Llavors, Pegida va ser una cosa que va créixer a Alemanya i va contribuir al gir encara més cap a la dreta d'Alternativa per a Alemanya, AfD. I va permetre que al final ara el sector feixista d'aquell partit ha pres el control. Però tota l'experiència històrica és que si ignores el feixisme, el deixes ser, creix. Si li fas front de forma unitària, se'ls pot aturar. Jo vaig començar, la primera manifestació de la meva vida va ser de la Lliga Antinazi a Gran Bretanya als anys 70 contra el Front Nacional Britànic. I ara ningú sap què era el Front Nacional Britànic perquè se'ls va derrotar amb 3-4 anys de lluita unitària. I a França, el Front Nacional francès mai
es va enfrontar a una cosa semblant. Ara comença a haver-hi un moviment molt fort i interessant a França contra el racisme i el feixisme, però durant molts anys no. Llavors, jo crec que els fets demostren que deixar-los fer no és una solució. Alemanya, França, Anglaterra... Esteu més o menys coordinats, no? La vostra associació forma part de World Against Racism and Fascism, no? O sigui, el moviment antifeixista està també per tot arreu una miqueta, no? Bueno, caldria encara més, però sí, ha estat un procés molt interessant perquè va començar aquesta coordinació internacional el 2013, el moviment unitari de Grècia, que és impressionant, KIRFA, fan una trobada anual, assemblea anual, i van convidar gent dels diferents grups semblants d'arreu llavors d'Europa, sobretot. Llavors vam anar alguna gent d'aquí, alguna gent d'Anglaterra, etc. I des d'Atenes, en octubre de 2013, vam cridar per fer manifestacions coordinades al voltant del Dia de l'ONU contra el racisme, del 21 de març. Llavors, des de llavors, cada any, un dissabte proper al 21 de març, del Dia de l'ONU contra el racisme, s'han convocat no simplement actes institucionals que sempre es feien, sinó mobilitzacions al carrer contra el feixisme i racisme. Llavors, això, des de les activitats, s'ha anat construint xarxa que no sé si ara fa 5-7 anys, es va constituir com World Against Racism and Fascism. Però últimament hi ha hagut congressos internacionals per construir la Internacional Antifeixista, però sense cap relació amb moviments reals del terreny. S'ha declarat com un manifest, una direcció, però sense moviment. I World Against Racism es va construir al revés. O sigui, des de baix, dels diferents moviments, treballant a la seva terra i coordinant des d'aquí. Algunes d'aquestes manifestacions han tingut molts seguidors, no? Pues sí, sempre calen més, però l'última mobilització d'aquestes va ser el 28 de març, perquè el dia oficial és 21, però el 21 va ser exactament al final del Ramadà i la festa d'Eid de la gent musulmana, i llavors no volíem xocar amb això. És com si fessis una manifestació el 25 de desembre, que seria problemàtic per algunes famílies de cultura cristiana. Llavors, el 28 de març passat, o sigui, aquí a Barcelona, vam sortir potser fins a 5.000 persones amb una mani convocada per moltíssimes entitats. Va ser respectable, caldria més gent, de fet, però a Gran Bretanya van aconseguir 500.000 de persones. Això va ser un esforç especial perquè a l'octubre del 2025 un feixista, Tommy Robinson, va convocar una mani de més de 100.000 persones. Llavors havien fet un esforç específic des del moviment unitari, el conjunt del moviment sindical i moltes ONGs com Amnistia, Greenpeace i, molt important, el moviment per Palestina, que ha fet manis importants. Llavors, a Gran Bretanya van ser 500.000 de persones, però arreu del món hi va haver moltíssima gent al carrer i va coincidir amb una protesta massiva als Estats Units contra Trump, de No Kings, que havien fet una cosa l'any passat, no sé, agost de l'any passat, i havien fixat la nova convocatòria el mateix dia 28 de març que la nostra. Llavors, va ser un dia de molta mobilització, però molts mitjans ni cas. Que passa sovint, això. Parles de lluiteu contra el feixisme. Hi ha qui diu que la paraula feixista no és la correcta per referir-se a segons quins grups. Vosaltres teniu clar que s'ha de lluitar contra el feixisme. La paraula feixista és cert que s'utilitza de forma de vegades lleugera i de vegades massa limitada, en el sentit que alguna gent diu feixisme és el que hi havia als anys 30 i des de llavors no hi ha feixisme. Per la gent que diu que celebra Hitler, pues, què se'n diu? Jo crec que quan parlem de l'amenaça actual de l'extrema dreta, parlem d'un ventall que va des de la dreta dels partits conservadors fins grups obertament i declaradament neonazis. Llavors, dins d'aquest ventall, jo crec que el feixisme estrictament seria la gent que vol construir un moviment per acabar amb la democràcia burgesa, per instaurar un sistema diferent. O sigui, aquests es diuen nacional-revolucionaris, per exemple. Quan hi havia el centre neonazi, el Clot,
durant dos anys i mig i ho vam aconseguir tancar amb un moviment veïnal impressionant, unitari, però ells es deien, feien grafitis al carrer, the revolution is coming, que ve la revolució, o sigui, la seva revolució, que és contrarrevolució nacionalista de dretes. Llavors, ells no són part de simplement gestionar el sistema, sinó derivar cap a una cosa pitjor. I l'extrema dreta, que podia ser una part de Vox, Geert Wilders a Alemanya, Geert Wilders a Països Baixos, o Nigel Farage a Gran Bretanya, no estan construint un moviment per derivar el sistema, però estan utilitzant les institucions per imposar polítiques encara més racistes, encara més masclistes i també encara més neoliberals. Sovint els feixistes de veritat defensen polítiques de gestió estatal. O sigui, vaig sentir que un neonazi de Catalunya havia dit que el seu model econòmic era Stalin, però amb ideologia nacionalista, en lloc del que deia comunista, que Stalin de comunista no té res. Llavors, els nacionalsocialistes, com el Hitler, no és socialisme real, però sí que estan per control explícit estatal. Els neoliberals extrems racistes de l'extrema dreta diuen que estan per mercat lliure, com el Milei. Però en la pràctica, la part de l'Estat que constitueixen policia que va a reprimir la gent, aquesta part de l'Estat no la volen debilitar ni eliminar en absolut. Hi ha algun factor que pesi més que els altres en la ideologia de l'extrema dreta? És a dir, el racisme, el patriotisme, nosaltres primer, el masclisme... Jo crec que una cosa molt important per analitzar el feixisme és veure que no és una ideologia coherent i sistemàtica. El feixisme és cameleònic, que poden agafar gairebé qualsevol cosa i utilitzar-lo, perquè no tenen principis, no estan construint un moviment amb gent convençuda d'una anàlisi del món i com volen que sigui. Fan servir arguments, idees, com si algú agafés qualsevol cosa per clavar, donar cops. Llavors, pot ser un martell o pot ser qualsevol cosa que serveix igual, perquè no estan fent feina fina. Estan agafant gent i qualsevol mentida. Jo crec que per l'esquerra necessitem la veritat perquè volem que la gent entengui què està passant al món i que tingui respostes reals. El feixisme no ofereix respostes reals, llavors no necessiten anàlisis reals. Llavors, la falange dels anys 30 a l'estat espanyol van agafar tota l'estètica de la CNT. O sigui, la bandera vermella i negra de la CNT, si ho veus en Alemanya a Europa de l'Est, seran feixistes, perquè han agafat aquests símbols. Els falangistes també agafen la granota blava i tal. Un grup neonazi de Roma, d'Itàlia, Casa Pound, parlen de Gramsci, parlen de Che, però clar, no soc tan fan de Che, però feixista no era. Però llavors fan servir de qualsevol cosa, o Chávez, fan servir de qualsevol cosa que els convingui en aquell moment. Llavors, el racisme és gairebé sempre present, el masclisme, LGBTfòbia, però, per exemple, Le Pen a França, un amic meu, diu que té tot un cercle d'assessors que són gais, homes gais. Llavors dius, això no és coherent. Pues, aquí a Vox, el dirigent de Vox a Catalunya és un home negre. Sí. No són racistes, sí que són racistes, però si busques coherència, no el busques en la ideologia feixista. Ets crític amb els partits d'esquerra, tal com han enfrontat, els convencionals, com han enfrontat el tema aquest per combatre'l, no? Perquè que no ho fan bé? Jo tinc moltes amistats dins dels partits d'esquerres i en general estan adherits a UCFR i signen i donen suport. Però jo crec que, de fet, ningú als partits d'esquerres pensa que han fet tot perfecte. Jo crec que un problema que hi ha és una tendència de la política institucional que vols que la gent et voti. Llavors et presentes el teu partit com la solució, que si voten a tu, tot arreglat. I davant del feixisme no hi ha una solució votant aquest partit o aquest, sigui quin sigui el programa, que és més reformista, més revolucionari. Jo crec que sí que cal la lluita unitària.
Llavors, això va una mica en contra de la dinàmica electoral on has de vendre el teu partit com la gran solució. I això s'aplica al PSOE, que si nosaltres som la barrera del feixisme, o la nova idea o l'última versió de la idea de Gabriel Rufián de fer la nova coalició electoral, com per aturar l'extrema dreta, i diferents opcions esquerra radical que diuen no, perquè només amb el nostre programa més anticapitalista pues, respecta a tothom, però jo crec que cal la unitat. Llavors, això quadra amb la meva visió de la política és que les coses no es canvien principalment des de les institucions, sinó des de la base i des de la lluita social. Però necessitem tothom, però idealment amb més força el moviment unitari del que hem tingut últimament. A Espanya tenim l'extrema dreta, Vox, diguéssim, fonamentalment, no? I el PP està arrossegat, diguéssim, per Vox, no? Tot arreu acaba pactant. La dreta espanyola és més propera a l'extrema dreta que altres dretes europees o ja som, si fa no fa, igual que tot arreu? És una tendència internacional. Jo vaig créixer a Anglaterra, a Gran Bretanya, i el Partit Conservador britànic s'ha apropat molt a l'extrema dreta, potser encara més que el PP. A Alemanya, Angela Merkel tenia bona reputació per no voler tractar amb Aliança per Dinamarca. Estic liant ara. Aliança Catalana és una altra. No, amb AFD, però la direcció actual dels cristiandemòcrates sembla que tenen menys problemes amb pactar amb l'extrema dreta. Llavors, és un problema. Jo crec que això té a veure amb el que deia abans, que en una situació de crisi pots dir, no, el problema és el capitalisme i els rics. O pots dir, no, el problema és que pues, els migrants, els musulmans, les dones trans, llavors, si no vols ocupar el que és realment el problema de fons, pues, acabes buscant caps de turc. I llavors, això ho fan els feixistes, també ho fan els conservadors, i de vegades també ho fan els governs sociodemòcrates, com el govern actual de Gran Bretanya, laborista, sobre el tema de gent refugiada, intentant arribar creuant el canal, han adoptat la mateixa retòrica de aturem els vaixells, que de fet els feixistes, les manifestacions liderades per feixistes a Gran Bretanya, això d'aturar els vaixells és un dels seus lemes centrals i és la política del govern. Yeah. Potser per això a Starmer no li ha anat massa bé a les últimes eleccions, no? Que s'ha identificat més amb la dreta que no pas amb la gent. Clar, que si copies el discurs de l'extrema dreta, això ho va dir el Jean-Marie Le Pen fa molts anys, que si tens l'original i la còpia, pues, si el que vols és aquesta política, pues, escollis l'original. El govern espanyol ha aprovat una regulació que beneficia 500.000 de persones immigrants, no? I, en canvi, a la major part de països europeus això no els agrada. Posar més barreres. Què en penses de la regulació aquesta del govern? La regularització del govern? Jo crec que la regularització ha estat una victòria enorme pel moviment que ho va impulsar i llavors d'aquí una salutació a tota la gent que ho va currar, especialment aquí a Catalunya, perquè em sembla que la meitat de les signatures per l'ILP van ser d'aquí a Catalunya, l'altra meitat de tot el rest de l'Estat. Llavors, és un gran logre del moviment liderat per gent migrada. També s'ha de recordar que han estat anys amb bloquejos al Congrés, el govern no havia matat la proposta, però sí que l'havia congelat durant molt de temps. I al final va ser pels seus càlculs de vots al Congrés que els van obligar a aprovar-lo. Però no deixa de ser una victòria. També el que han aprovat, no soc expert sobre els detalls, però sí hi ha moltes pegues. O sigui, ara hi ha gent fent cues per aconseguir un certificat, dient que si no tens papers i estàs vivint aquí sense papers, ets vulnerable. Pues, si no tens papers, això no cal un altre paper per dir que, que ets vulnerable. Però jo crec que és una victòria. D'altra banda, jo crec que és cert que el govern espanyol
no actua per purs principis humanitaris, sinó perquè veuen que necessiten mà d'obra, que molts sectors de la patronal estaven molt a favor, perquè volen mà d'obra i segons el moment es va bé que la gent no tingui drets, no tingui papers, que poden pagar menys. Però si no arriba prou gent, llavors sí han d'obrir una mica més les portes perquè arribin més gent per omplir els llocs de feina per poder treure'ns beneficis. Altres països europeus el càlcul ha sortit diferent, dient que no, seguim tancant les portes, però Itàlia, per exemple, que té Giorgia Meloni, que és feixista, al govern, han fet regularització de gent sense papers, amb una retòrica més explícitament economicista que no passa aquí, però jo crec que els interessos de fons són els mateixos. Si necessiten més gent treballant, llavors han de donar certs drets perquè puguin treballar. L'extrema dreta parla de remigració, que sona horrible. També l'hem vist cantar musulmana que no vote i dient la Lamine Yamal vete en vote i tal. No? És molt fort el llenguatge de l'extrema dreta. Sí, que jo crec que és un altre indici del perill de la deriva dels partits institucionals, que si els partits institucionals adopten la retòrica actual del feixisme o d'extrema dreta, llavors l'extrema dreta adopta retòriques encara més extremes. Llavors, remigració vol dir expulsions massives a Alemanya, que em sembla que el terme prové d'Alemanya, una reunió secreta de neonazis, AfD i alguna gent, em sembla, de l'entorn dels cristiandemòcrates. Estan parlant d'expulsar milions de persones, incloent gent amb nacionalitat alemanya, gent nascuda a Alemanya, crec. Llavors, és una bestiesa. O sigui, estem parlant de coses dels anys 30. El Trump també fa fora gent, no? Vol fer fora tothom i hem vist totes aquestes coses, aquestes bestieses dels grups de paramilitars de l'AIS i tal, no? Trump és el referent fonamental per aquests grups d'extrema dreta o arriba més tard que ells o quin paper juga? Jo crec que Trump sí que és una figura important, que si ell personalment és feixista o no, crec que no. Que no té prou claritat, jo crec que és sobre el que vol exactament, però sí que inspira l'extrema dreta, obre la porta al feixisme com a tal. Fa molts anys hi havia una manifestació nazi a Charlottesville, als Estats Units, on van matar una dona que lluitava contra el feixisme. I la resposta de Trump és que hi havia gent bona als dos costats. O sigui, hi havia gent feixista bona i gent antifeixista bona. Però jo crec que el que ha passat últimament als Estats Units també mostra com es pot lluitar. A World Against Racism estem en contacte, participa gent de Minneapolis, i Minneapolis ha estat increïble. El 23 de gener d'aquest any van fer una aturada social contra ICE, els matons paramilitars de Trump, i van sortir, no sé si 200.000 persones, amb alguna gent que havia fet aturada de la feina, que formalment els sindicats no podien convocar vaga, però hi havia milers i milers de persones que havien d'estar a la feina, que estaven al carrer en una protesta contra ICE. Llavors, alguna mena de vaga estaven fent. Llavors, és una mostra que sí que es pot fer front a ICE. O sigui, té una xarxa impressionant veïnal. I això, aquí parlo de Minneapolis, però ja sé que estic en contacte amb un company de Los Angeles que també tenen xarxa veïnal allà. També a Chicago. O sigui, aquestes són 3 ciutats que hem arribat personalment a informació. Llavors, arreu dels Estats Units hi ha xarxes veïnals informant si ICE està en la zona, surten, protesten en contra, famílies migrades que tenen por de sortir al carrer. Llavors, hi ha gent que els porta la compra a casa seva, que donen suport, que si no poden sortir, tampoc poden treballar. Llavors, és tota una xarxa d'ajuda mútua en molts barris organitzada des de baix. Llavors, això mostra que som majoria i que podem guanyar i que encara hi ha esperances. Hi ha esperances, però els sondejos diuen que l'extrema dreta encapçala els sondejos electorals al Regne Unit, a Alemanya, a França, segurament també, no? És a dir, que esperança sí, però una mica de por també, no? Sí, molta por. O sigui,
Jo crec que si algú pensa que no hi ha un problema, s'equivoca moltíssim. Però jo volia insistir també en l'altra part que està com es diu, animales que amb el cotxe dels llums que venen i te congeles, no, que hem de respondre i cal respondre. I això parles de Gran Bretanya, d'Alemanya, o sigui, aquí a Catalunya, amb Aliança Catalana, és un creixement molt preocupant. I aquí la dreta local de Convergència Junts hi ha gent que està en contra, segur, però en molts llocs gent seva està girant cap a les posicions d'Aliança Catalana també. O sigui, la mateixa dinàmica que la dreta conservadora d'Europa. Llavors, tenim feina aquí, però, insisteixo, se'ls pot aturar, però s'ha de treballar-hi. Pel que fa a Aliança Catalana, com ho veus, com ho valores? Hi ha qui diu que ve sobretot el creixement que tenen, els suports que tenen de gent que va quedar molt frustrada amb el 2017, amb el referèndum, el procés i tot això, no? Hi ha més ingredients. Sempre diferents elements. Jo crec que és obvi que això és un element important, que molta gent que pensava que amb la màgia de les jugades mestres es podia aconseguir la independència en 2017 i, clar, entre la repressió i altres coses no es va fer. Llavors aquí la decepció, però cada cop queda més clar que l'ingredient clau de l'Aliança Catalana és el racisme i la islamofòbia. Això és central per la líder de l'Aliança Catalana. El programa Polònia de TV3 ho van treure perfectament fa 1 o 2 setmanes, que estava tenint 2 tios que venien per donar suport i expressar interès, i un era de Vox i l'altre independentista decepcionat. I estava intentant contestar els dos i contentar els dos. Llavors, de fet, treu les línies vermelles contra Vox i línies vermelles contra PP, i de la senyera quedaven una barra vermella, groc i una barra vermella. Ella mateix ha dit que candidats que no siguin independents, benvinguts, i vots de Vox, benvinguts, o sigui, i col·laboren, em sembla, en Parlament. Llavors, pot ser independent o no, però ella és racista extrema dreta i punt. Defenses la lluita local, deies, des de la base, des de les comunitats, des del carrer, contra una extrema dreta que disposa de molts recursos, té molts diners, molta presència a les xarxes socials, als mitjans de comunicació. És un combat una mica desequilibrat, no? Sí. No és fàcil. Jo crec que la nostra força, i sento ser repetitiu, és la pròpia gent que la majoria no té res a guanyar de la pujada de l'extrema dreta. De fet, tenim molt a perdre. Això es fa el llibre L'antifeixisme del 99%. Si pensa que tots els homes es beneficien del masclisme, tota la gent blanca es beneficia del racisme, tota la gent hetero es beneficia de la LGBTfòbia, doncs, clar, que el feixisme té majoria. Però jo estic convençut que el racisme és divide venceràs, el masclisme és divide venceràs, la transfòbia és divide venceràs. Llavors, aquí volen dividir la majoria, que és la gent treballadora. Llavors, tenim un interès col·lectiu en fer-los front. La clau és fer això valdre. I aquí, els exemples concrets, com el que he dit abans, de Minneapolis o dels 500.000 de persones que van sortir fa poc a Londres, o aquest dissabte passat, 100.000 persones contra l'extrema dreta en una protesta unitària contra el racisme i per Palestina. Això és el model del que és possible realment. La gent que diu que és impossible no fareix res. La gent que té altres teories que es mostrin la pràctica. Per moment, a mi el que em convença és que la gent podem sortir, i si ells surten més als mitjans, malament. Fa anys que vam fer declaració d'unitat contra el feixisme dient que no volem feixistes a les tertúlies. En aquella època agafaven Josep Anglada per fer més audiències a les tertúlies, però amb el perill d'augmentar el vot a l'extrema dreta. Vox sortia a la tele molt abans de tenir presència real institucional. Oriols també, entrevistes a la premsa espanyola. Nosaltres no. Però tenim la capacitat, si aconseguim fer-ho, d'organitzar-nos als barris
I aquí podem fer front com diu la gent, a la cua del pa, la gent que recull els nanos a l'escola. Aquí podem incidir que no és TikTok, però és la xarxa real. Per acabar, creus que l'èxit relatiu, aquest èxit d'aquest creixement, aquest auge de l'extrema dreta, es fundarà aviat o tindrem Trumps, Mileis, Bolsonaros i aquesta colla durant molts anys? Jo crec que tot depèn de com tinguem la capacitat de respondre. Perquè alguna gent respon si Vox no va pujar tant com pensaven a Andalusia, han tocat sostre. Pues jo em recordo que sovint es deia que Le Pen havia tocat sostre i ja automàticament anava a caure i té números de guanyar la propera presència de França. Plataforma per Catalunya no va trobar un sostre natural. Es va maturar, o sigui, això la gent no té present, però a les municipals de 2011 van créixer moltíssim, a 67 regidors arreu de Catalunya, que era la presència feixista més forta de tot l'estat espanyol, i el 2015 els vam eliminar on es va fer la campanya de l'UCFR. Llavors no era un sostre de no-res. O sigui, va ser la gent mobilitzant-se als diferents barris i municipis que es van aturar. Llavors, si fem això, es podem aturar. Però pensar que hi ha un sostre natural, no. O sigui, que no juguen segons les normes correctes i amb la veritat i la gent que realment està d'acord i guanyaria més, no. Guanyen per mentides. I si no hi ha forces per contrastar les seves mentides, pues poden seguir creixent. Amb alts i baixos, però això és el que es veu des de França. És a dir, que s'ha de continuar lluitant, treballant a tots els nivells. No? Gràcies, David Carvala, per l'entrevista, per la teva trajectòria en la lluita contra el feixisme i el racisme i molta sort en aquesta lluita que queda per davant. Moltes gràcies.